Estic fent el postgrau d'uroginecologia aquí a la Universitat de Manresa i el que m'està portant a fer aquest postgrau és millorar amb la meva activitat assistencial diària. Del que vaig veure una mica així arreu era el que em va motivar més i em va cridar més, també per la proximitat, no? Però el fet de que fos presencial, que no, hi ha moltes coses que són online i no em motiven gaire. Em va atraure perquè era dedicat especialment a llevadures. Estava molt focalitzat en la nostra pràctica assistencial i la veritat és que aquesta oferta em va interessar moltíssim. Tenia una bona base, que sabia moltes coses, però que hi ha moltes més coses que podem fer i que hi ha moltes coses que podem aportar a les dones. El que m'ha agradat d'aquests estudis de postgrau és la seva integralitat, no? Que tracta la dona en tots els seus aspectes i això aporta gran valor a l'hora de treballar de sol pelvià a la consulta. A valorar molt el dolor que té la dona i enfocar-ho d'altres maneres, que és una de les coses que s'aprèn en aquest curs. Hi ha coses que comento als meus companys de no sabeu què he après aquest cap de setmana. I així, i el que et dic, el que m'està donant sobretot és el fet d'obrir-me altres portes i el fet de saber que, bueno, que pots seguir treballant a altres nivells, i això m'està agradant. I també ens ha portat molt de cara a les companyes que tenim, perquè entre nosaltres ens expliquem la nostra experiència i ens enriquim. Això és molt important, no? Fer quòrum respecte a la professió.